L'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, representat per l'alcaldessa de la població Lara Romero, el primer tinent d'alcalde Josep Yasser i el regidor d'Urbanisme Juan Bautista Talents, es van reunir la passada setmana amb Renfe per traslladar les inquietuds i queixes tant del consistori com dels usuaris per l'estat actual de l'estació de tren. Per un costat anàvem amb els objectius molt clars i és que necessitàvem, no? Ja reclamar amb força des del consistori aquesta actuació d'emergència per a poder pal·liar per almenys la situació que tenim. També m'agradaria afegir la bona acollida de les nostres reclamacions perquè allí vam anar amb una sèrie d'imatges de conforme tenim l'estació. En una reunió on van estar presents el delegat institucional de Renfe en la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Fulgencio, i el gerent d'àrea de Servei Públic Est de Renfe, José Enrique Cortina, es va expressar el compromís de la companyia de millorar els accessos a l'estació, l'espai de pas dels viatgers per la zona d'obres i la il·luminació exterior fins que es doni per finalitzat el nou procés de licitació dels treballs. El que preteníem era traslladar aquest malestar tant del consistori com dels usuaris i usuàries, que són no només la gent de Tavernes, sinó la gent que també viu a la platja, gent de Simat, Benifairó, d'altres poblacions que sí que utilitzen diàriament el transport de Rodalies per a poder arribar als centres d'estudis, al seu treball o de manera quotidiana. Les feines, que inclouen la construcció del pas subterrani per als vianants i el nou edifici, es van iniciar al juliol de l'any 2021, però es troben paralitzats des de gener passat a causa de les dificultats econòmiques de l'empresa adjudicatària, ECISA. Renfe ha comunicat a l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna que està duent a terme les gestions per a la contractació d'una nova empresa contractista que reprenguen les obres. Es van comprometre, per un costat, com he dit abans, a intentar pal·liar un poc la situació que tenim de manera urgent i per altra ja estan dins dels tràmits administratius per tal de resoldre el contracte amb ECISA, que és l'empresa que ja té l'adjudicació, per a posteriorment fer aquesta nova licitació. Esperem que es faci amb la màxima celeritat possible i que per fi vegem ja que les obres es tornen a reprendre. Al febrer de 2021, Renfe va anunciar una inversió de 4.400.000 euros en les obres de millora de l'accessibilitat en l'estació de Tavernes de la Valldigna. Els treballs inclouen l'execució d'un pas inferior, la reforma integral de l'edifici de viatgers i l'adequació de les andanes. La companyia realitzarà també obres d'urbanització en l'exterior de l'edifici i millores en l'aparcament de l'estació que comptarà amb quasi 300 places.